som molt conscients des d'Iniciativa que la mobilització no ens ha fallat. I ara el que creiem és que no ens ha de fallar la unitat política. La mobilització social ha estat a l'alçada i ara ens hem de comprometre que la unitat política també estigui a l'alçada, perquè és la mobilització social i la unitat política la que ens han permès arribar fins aquí. La mobilització social, la gent, la ciutadania ens han demostrat que han complert. Ara, els partits, les organitzacions polítiques, hem de demostrar també que podem complir, que estem a l'alçada. Qui ha de sentir la pressió d'aquesta mobilització social i d'aquesta unitat política és avui el govern espanyol, el govern del Partit Popular, que no entén, que no vol entendre, que no mira, que no vol mirar i que menys té el que ahir mobilitzava a tantíssima gent a sortir al carrer. Un govern espanyol que ha ignorat el conflicte polític que es viu entre Catalunya i Espanya i quan no l'ha ignorat ha intentat hostilitzar-lo encara més. Jo crec que ells tampoc poden ignorar què ha passat a Catalunya ahir i durant tots aquests darrers mesos i anys. És que hi ha una mobilització social i una unitat política que reclama democràcia. I la resposta no del govern espanyol no pot ser tinc instruments jurídics per impugnar una llei. La reclamació és democràcia. I la resposta del govern espanyol i de la Fiscalia és aquí no passa res, jo tinc instruments legals i jurídics per fer el que vulgui. No contemplem res més que no sigui aprovar la llei de consultes, que hi hagi un decret de convocatòria i votar el dia 9. I després seure totes les forces polítiques catalanes, veure quines alternatives hi ha i quan les tinguem a sobre de la taula, decidir conjuntament i unitàriament com seguim. Però en tot cas, el que sí que nosaltres ens tenim clar és que sigui quina sigui l'alternativa que decidim, la consulta hi ha d'existir.